Inicia temporada el primer equip d'handbol masculí que s'ha enfrontat al Mubac Balonmano La Roca a les 7 de la tarda al pavelló municipal de Cardedeu. A la jornada anterior, l'equip local va perdre per 35-27 contra l'handbol La Garriga. Aquesta jornada s'ha imposat amb un estret 27-26. Sabem que és un equip ràpid, com nosaltres, té un estil de joc similar al nostre i al final hem estat plantejant un partit una mica similar, però sobretot amb molta bona defensa. Hem deixat escapar una situació que teníem més fàcil de lo normal, però al final són dos punts que ens ajuden a començar la lliga amb molt bon peu. L'equip cardedeuenc ha dominat tota la primera part i ha comptat amb un considerable avantatge. Encara que La Roca ha intentat capgirar el marcador al final de l'enfrontament, no ha tingut èxit i s'ha quedat amb gol de l'empat. Ajuda molt, ajuda moltíssim. Últimament s'està veient el pavelló molt més ple i ajuda moltíssim, perquè als últims minuts, quan hem estat allà patint, s'ha notat el barullo i al final jo crec que també ajuda una mica a desconcentrar el rival. El següent partit del Club Handbol Cardedeu serà l'1 d'octubre contra l'Handbol Molins.